Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. Output Patrocina este informativo. Las cases de ferroviarios serán las primeras de Gandía que contarán a más sensor situats en plecarrer. Continúa la polémica en Compromis Gandía. El meche Chimo más número 3 de la lista del PP de Gandía. Obrim amb un tema que afecta molt a veïns del barri de Corea, a Gandia. Les cases de ferroviaris seran els primers habitatges de la ciutat que comptaran amb ascensors situats en domini públic, en ple carrer. És l'única solució que ha trobat l'Ajuntament de Gandia a la necessitat de dotar d'elevadors a aquestes velles finques, que no tenen espai en les zones comuns per al buit de l'ascensor. I la configuració dels edificis tampoc permet que els ascensors es puguen situar en certs llocs d'ús privatiu. No obstant això, el projecte financiat per la Unió Europea a través dels fons Next Generation no compta amb dotació suficient per a instal·lar els 28 ascensors amb els quals es donaria servei a cadascuna de les escales d'estos blocs de cases situats als carrers Calderón de la Barca, Tirso de Molina, Cardenal Cisneros i Poeta Lorente. Així doncs, s'ha dotat una revolucionària modificació arquitectònica que permetrà baratir costos i que amb només 8 ascensors es dona servei a tota la comunitat de 180 propietaris, habilitar balcons amb servitud de pas. D'esta forma, els veïns accediran des del carrer a l'ascensor, que comptarà amb un tancament en clau, i posteriorment en cada planta es desplaçaran a peu per este passadís a l'habitatge al qual desitgen accedir. Per cert, que el realotjament de tots els veïns que viuen en ferroviaris serà necessari mentre es duren les obres, per motius obvis de seguretat. <fixi> Anem amb un nou capítol en el sisme que està vivint compromís a Gandia. L'exportaveu local de compromís i a regidora a l'Ajuntament de Gandia, Laura Morán, ha anunciat que s'han donat de baixa de compromís al voltant d'uns 70 militants de les diferents formacions que conformen la coalició. Però Morant des de fa temps està sent un degoteig de militants i simpatitzants, persones adherides al projecte i fins i tot militants històrics. I des de les files de compromís no han tardat en contestar a esta històrica es dirigent. Encara que les fonts consultades s'han assegurat que no desitgen entrar en pugnes polítiques, sí que han volgut, diuen, desmentir les dades aportades per Laura Morant als mitjans de comunicació. En un context de cara a la celebració de les municipals de maig, els nacionalistes sí que reconeixen que oficialment s'han produït algunes baixes, però que estan lluny de les que indica Moran. En concret, aquests fonts indiquen que s'han produït 34 baixes. En qualsevol cas, les xifres estan molt allunyades respecte a les que hi deixava Moran, a la qual acusen aquests fonts de mentir, ja que asseguren que no té un accés oficial als cens de militants. El Partit Popular de Gandia ja ha revelat el nom de la primera persona que acompanyarà Juan Carlos Moragues en la candidatura que optarà a governar la ciutat després del 28 de maig. Es tracta del metge Chimo Mas, que ocuparà el tercer lloc de la llista del PP de Gandia, una cara coneguda per la seva trajectòria professional i referent en medicina esportiva on ha exercit de metge d'equips com el Real Madrid, el València o el Llevant, entre altres. Meris, que ha ja al·lotjat el candidat popular a l'alcaldia, qui ha destacat de ximomàs el seu talent professional i currículum invejable, així com la seva formació increïble, ha dit Juan Carlos Moragues ha afirmat que el metge ha rebutjat ofertes professionals per a quedar-se a Gandia i lluitar per aconseguir una ciutat millor i amb més benestar. Aporta un valor iny... añadit excepcional a la llista del Partit Popular per a les eleccions i a la ciutat de Gandia. I ha rebutjat aquestes ofertes porque quiere una Gandía mejor, una Gandía de futuro, una Gandía donde haya oportunidades y donde se prime la vida saludable, el deporte. Per Paseu aquí ya ja es la primera cara coneguda de la lista del PP de Gandía. A resumir, es motivos que le han portado a formar parte de la candidatura de Juan Carlos Moragues más ha relatado que va a aportar sebo experiencia y conocimientos y ha que ahora, por edad y por familia, era un buen momento para quedarse a Gandía. sí explicaba por qué se embarcaba en el proyecto del PP. Para aportar todo lo que yo he aprendido y todo lo que lo que yo llevo dentro y creo que puedo que puedo darle a la ciudad de Gandía para poder mejorarla a la ciudad que quiere que quiere Juan Carlos, la ciudad a la Gandía nueva, a la Gandía moderna, a la Gandía de vanguardia. També, además, més, eh, crec que l'alternància la política és sana i és positiva i per això me sumo al, al projecte de, de Juan Carlos i de tot de el seu equip. La Policia Local de Gandia ha preparat un dispositiu de seguretat especial per a aquests dies de falles. Atents a la revolució que ens espera per als propers dies, ja que des de demà els envelats i no els desmonuments fallers comencen a prendre els carrers de la ciutat. El regidor de Seguretat i Tràfic de Gandia, Nacho Arnau, ha donat compte dels horaris dels espectacles musicals, que estaran permesos en determinades franges. Així, demà dissabte, les activitats es podran produir de les 7 a les 20 hores i de les 22 hores a les 4 de la matinada. Este diumenge l'horari es senyirà des de les 7 a les 20 hores. I ja en la setmana plenament fallera, el dia 15, les activitats musicals podran arribar fins a les 2 de la matinada, el dia 16 fins a les 2.30, la jornada del 10 fins a les 3 del matí i, per últim, el dia 18 es permetran les activitats musicals fins a les 4.40 hores. Respecte a les festes musicals que es realitzen en el Parc Càusies Marc, allí està previst que s’instal·le un punt violeta. Les rebel·les també tindrem una especial cura d'elles, sabeu que seran a partir de les 4 del matí, perdó, si 12 de la nit, en el parc de, de la festa, eh, a on ahir tindrem també, eh, bueno, d'acord en el Departament d'Igualtat, de eh, muntarem Punto Violeta, eh? sabeu que som molt sensibles en aquestes eh, matèries, el intendent de la policia local de Gandia, Salvador Morán, ha explicat que durant aquests dies es posaran en servei, per tors, un total de 880 agents, tant per a l'atenció ordinària com per al dispositiu faller. Pel que fa a les mascletades, al marge de la de demà dissabte, que es celebrarà el grau, la resta es desenvoluparà en l'estació de Renfe. Així que des de les 7 del matí fins a les 7 hores no es podrà accedir a la zona. Per últim, la nit de la cremà es cremaran 11 monuments a les 23 hores, altres 11 més a les 12 de la nit, mentre que la falla guanyadora es cremarà a la 1 de la matinada. Les infantils s'hauran convertit prèviament en cendra a les 21 hores les tenim centrades en Marquès de Campo, conforme ha dit el regidor, que anem a tindre les modades a partir de les del matí i que també va obligar a, fer uns xicotets canvis, sobretot a l'accés de la intermodal eh, dels vehicles dels autobusos. Per tant, eh, també tenim un poc d'afecció ahir a lo que és la l'entrada dels, dels autobusos a la intermodal. Va estar afectada des de les del matí de tots els dies, 16 de 18 de 9, fins les eh, 16 hores per a que es produís la neteja i la retirada de tot el, de tots els tancaments perimetrals que tenim de, la, de les masquetades. Les falleres majors de Gandia, Marta Millet i Maria de Sant Fèlix, han realitzat este matí la seva tradicional visita que cada any a l'inici de la Setmana Gran de les Festes Josefines realitzen a diferents departaments de serveis públics de la ciutat. Les màximes representants de la festa han visitat l'Hospital Francès de Borja, Creu Roja o Policia Local, a més de la comissaria de la Policia Nacional, entre altres llocs. Marta Millet i Maria de Sant Fèlix han estat acompanyades durant les diferents visites pel president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, així com representants de la Junta Local Fallera. En les dependències de la Policia Nacional els ha rebut el comissari Carlos Olgado i a la seva arribada en el vehicle oficial han sigut escortades per la unitat de cavalleria i també han pogut conèixer a un dels gossos de la unitat de guia canina. El comissari Carlos Olgado ha dirigit unes paraules a les falleres majors, a les que ha posat d'exemple de la societat gandiana i els ha desitjat molt èxit tant en la seva vida personal com representant a les falles de Gandia. Acudís aquí com a cabezas visibles de la Junta Local Fallera, que a su vez representa un sector tremendament important de la ciutat de Gandia, con unas raíces que se extienden a tots els àmbits de la societat gandiense. Ese es uno de los espejos en los que se quieren mirar los hombres y mujeres que trabajan en esta comisaría. El ejemplo que tratamos de trasladar, ser parte de Gandía, hermanarnos con otras instituciones como la vuestra y todos juntos trabajar con y para los ciudadanos. me es el máximo representante de la Policía Nacional a la ciudad, el Zafed Yuramen de Diversos regals, Entre ellos un escud de la Policía Nacional que de seguida, tan Marta con María, se han colocado en la banda. però sens dubte el regal més original ha arribat amb dues nines personalitzades per a cadascuna d'elles que porten l'uniforme de la Policia Nacional, però això sí, porten a més els monyos de fallera. Després han recorregut les diferents estàncies policials com la zona de tir i també han conegut com treballa la policia científica. Fira Mercat Gandia està més de moda que mai i ho diem amb tota la raó, ja que aquest espai, ubicat en plaça Prado, està dedicat a la moda durant este cap de setmana. Hem estat en la inauguració d'esta última cita de la primera edició de Fira Mercat Gandia de 2023 i acaba amb moda. Podem aprofitar per a conèixer les tendències de la nova temporada que arriba amb molt de color. Fem un recorregut breu per a alguns dels expositors pantalons chinos, de vestir, tejanos, uh -huh. eh igual que igual que tota la col·lecció de polos que està arribant mos i encara mos falta en unes Juanetes Josetes. Sí. Sabatería, en este apartat, bueno, eh, acabant per l'esport, eh, tenim eh, alguna prenda ja de primavera, casaboretes, mesflesquetes, eh, per xinar pa poqueta nit que fa un poquet més de frescoreta. Sí, no es... Això és xulíssim, A mi, no, molt, és así, molt de colorit. No? Uh -huh. ...muy espectacular... ...la vida que senta mueve la raba esta... ...mira... ...son de pelitos, o sea es silo... ...sí y lleva un cristal y la verdad que te recoges el pelo mira te lo pones y ya no necesitas ponerte más nada no, ya es. con eso ya lo tienes todo bueno hemos traído cositas pues como muy de, de diario para ahora que llegan fallas para ahora que llega pascua pues tipo cositas así mm -hmm. es una bomber que para el día a día súper bonita incluso un sábado noche si vos ese estampa pues también pantalón amplé súper mono vale mm -hmm. después también estos conjunts per a senyora que són una passada, és un twinset, però més modernitzat, en teleta, un pantaló beix, un pantaló negre i queda espectacular. I com no, tenim uns vestits de cerimònia molt bonicos, hasta la talla 60. Fira Mercat Gandia els espera durant tot el cap de setmana, també el matí de diumenge. comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves bon a les no? Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Sí. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.